Sabíeu que el primer document de cuina europea és el llibre del Coc? Sí, un llibre amb receptes nostres, de casa, escrit en català pel mestre Robert, a l'any 1520. Ai, nosaltres som els hereus dels més grans cuiners. Bé, i de moltes altres coses, però, clar, ara no ve el cas. Però avui no parlarem del llibre del Coc. Avui parlarem... Toca la teca. Sí, la teca. Sí, el llibre de cuina catalana. Ai, no em digueu que no el coneixeu. Sí, home. Aviam, que no cuineu massa, ni ara amb el confinament. Ara, pla. Heu de llegir el llibre de la teca. Aquest exemplar es va publicar a l'any 1924 i ara crec que anem per la 20a edició. Sí. Diuen que quan la gent es casava, als anys 20, li regalaven aquest llibre. Bueno, li regalaven a les mestresses de casa. Ai, Déu meu, espero que les coses vagin canviant. Mare de Déu. L'autor és l'Ignasi Domènech. Sí, un cuiner prestigiós de Manresa, nascut a l'any 1874 i va morir el 1956. Va treballar a Madrid, a París, a Londres, Barcelona i va publicar una trentena de llibres. Entre ells, aquest de la teca. Sí. Potser aquest llibre és el més emblemàtic de la nostra cuina. Mireu, l'Ignasi Domènech era un home avançat a la seva època, fins i tot va escriure llibres de cuina vegetariana, imagineu. Bé, un crac. Va treballar a Londres, com us he dit, a l'Hotel Savoy, a les ordres del millor cuiner de començament del segle XX. A la teca hi trobareu de tot, ja us ho dic, consells per cuinar, per organitzar-se, receptes de tot tipus, un assortit de com cuinar carn, peix, fer diferents truites, tisanes, amanides, salses... fins i tot això. L'all i oli a l'empordanesa. I ja vedeu, aquí el teniu. Jo